Bon migdia des del Palau d'Esports del Reus Deportiu. Us saludem aquí des del Temple Roig i Negre per oferir-los el partit entre el Reus Deportiu i el Hockey Club Liceo. S'enfronten dos grans de l'hoquei europeu, dos dels equips amb més lligues europees al seu palmarès. S'enfronten el segon classificat de l'Hockey Lliga i el quart classificat. El segon és l'equip gallec, que va en aquesta segona posició pràcticament assegurada. De fet, una victòria els asseguraria pràcticament ja aquesta segona plaça i fins i tot un empat els asseguraria també la participació a la Lliga Europea de la temporada que ve matemàticament. En una situació molt més complicada, per dir-ho d'alguna manera, es troba el Reus Deportiu, quart a la classificació, 2 punts per sota del Vic, que és tercer, que és l'última plaça que dona accés a la màxima competició continental del curs vinent. Per tant, el Reus ha d'esperar una ensopegada del Vic i ell fer els deures per poder recuperar aquesta tercera plaça que va perdre el cap de setmana passat. Com dèiem, l'objectiu del Reus no és cap altre que quedar tercer i assegurar la classificació per la Lliga Europea de la temporada vinent, però el calendari dels roig i negres no és gens fàcil i es troben en aquest ple turmalet. La setmana passada van caure 8-4 al Palau Blaugrana. Avui, el rival és el Liceu. Més important d'aquest final de temporada i per últim l'equip d'Alejandro. En breu també els del Reus Deportiu, que ja es troben al túnel de vestidors preparats per sortir. Com dèiem, avui s'enfronten dos equips, un amb moltes més urgències que els altres. És el Reus Deportiu el que no es pot permetre ensopegar més si vol disputar la màxima competició continental de la temporada vinent. Quan surten ara els jugadors del Reus Deportiu a la pista del Palau d'Esports, un Palau d'Esports que, permetem-me dir-ho, fa bastanta pena i sap greu. Es va omplint mica en mica, però és que fa 5 minuts estàvem comptats aquí al pavelló. Ara mica en mica sembla que es va animant, però igualment l'ambient que hi haurà avui al Palau d'Esports està molt allunyat del que hauria de ser un ambient amb un Liceu i un Reus Deportiu a sobre la pista del Palau d'Esports, perquè ho hem dit, s'enfronten dos dels millors clubs d'Europa i el Palau d'Esports no presenten ni un 20% d'entrada i, com sempre, mana molt més el ciment que no pas les persones. Quan ara, des de Megafonia, es passarà a llegir les alineacions, nosaltres també aprofitarem per fer-ho. Pel Hockey Club Coinassa, Liceu, amb el número 1 Xavier Malian, amb el 3 Josep Lamas, amb el 4 Juanjo López, amb el 5 Lucas Ordóñez, el màxim golejador del conjunt gallec, amb el dorsal 6 Edu Lamas, amb el dorsal número 8 Alberto Bodelón, amb el número 9 el capità Jordi Bargalló, amb el 57 Toni Pérez i amb el dorsal 10 Aitor Prada. Ara, pel que fa al conjunt roig i negre, el Reus Deportiu amb el dorsal 54, el porter suplent Adrià Català, amb el dorsal 2 Xavi Rubio, amb el 3 Sergi Torner, amb el 5 Joan Salvat, amb el 6 Xavi Costa, amb el 7 Albert Casanovas, amb el 9 Jepi Selva, amb l'11 Marc Oller, amb el 27 Jordi Adrué, el màxim golejador dels roig i negres, i amb el dorsal 89 el porter titular Roger Molina. Ara es diran aquestes alineacions per part del Reus. Escoltarem l'àudio perquè veieu la poca gent, o podeu intuir la poca gent que hi ha al pavelló. Aprofitem també per repassar la resta de marcadors d'aquesta jornada. Un partit que es va jugar divendres, el Club Patí Calafell-Barça, que va acabar amb 1-8 favorable al conjunt blaugrana. També es van jugar això ja dissabte el Vilafranca-Blanes, que va guanyar el conjunt de Jordi Garcia per 6-0, i amb això fa una passa important de cara a la salvació del conjunt vilafranquí, i l'Igualada, que també el Club Patí Vilanova, últim de la categoria i ja ha descendit cap a primera estatal. Aquest matí en marxa ens hem deixat també el Lloret 4, Tordera 3, també en la lluita pel descens, i avui al migdia es juga el Club Patí Cercer de Voltregà, que de moment guanya el conjunt gallec per 2-1. Atenció a aquest resultat. I també resultat interessant el que s'està vivint ara mateix a Lleida amb l'altre equip del Camp de Tarragona, el Moritz Vendrell. De moment guanya el conjunt lleidatà per 2-0, 2 gols d'Andreu Tomàs. Abans de començar el partit,
Com ja sabeu, no estic sol aquí, toca saludar un dels grans de l'hoquei, Josep Maria Català, molt bon migdia. Hola, bon dia. Ho anàvem comentant ara, partit gairebé de vida o mort pel Reus Deportiu. Sí, clar. Necessitem aquesta tercera plaça, l'estem disputant amb el Vic i avui són uns punts importantíssims. És un partit complicat, el Liceo és un gran equip, el Liceo ja té els deures fets, una mica aquesta segona plaça la té, creiem que més que assegurada, i aleshores, esclar, guanyar avui costarà molt i una ensopegada podria ser molt important. Més que res tenint en compte que la setmana següent vas a Vendrell, que la següent ve el Vic a casa, és a dir que ara venen uns partits molt complicats i el d'avui és la primera final que té el Reus per optar a aquesta tercera plaça. Doncs ja estan tots els jugadors al centre de la pista preparats per l'inici del partit. L'àrbitre Galant dona el xiulet d'inici, comença el partit, passió per l'hoquei, esports del Camp.cat, Reus Deportiu 0, Hockey Club Liceu 0. Pel conjunt gallec hi haurà la primera possessió, un conjunt gallec que juga amb Malian a la porteria, els dos germans Lamas, Edu i Josep, i també tenim a Jordi Bargalló i a Lucas Ordóñez. Pel Reus Deportiu juga Roger Molina a la porteria, Albert Casanovas, Marc Oller, Jordi Adroer i Xavi Costa amb el dorsal 6, quan estem veient ja la primera possessió d'aquest partit entre el Reus Deportiu i el Liceu. La mou ja el Reus Deportiu en atac. I anima la poca afició que s'ha acostat avui al Palau d'Esports per seguir aquest partit entre gallecs i rotginegres. Un altre cop, Josep Maria, ens estem acostant a la part final ja del campionat i vaja, sembla ser que el canvi d'horari, fer-ho els diumenges al migdia, tampoc no ha acabat de donar els seus fruits. No, és a dir, ja es pot veure com està el pavelló, la imatge que desgraciadament ha sigut l'habitual. Mira, gol! Gol! Assistència milimètrica d'Albert Casanovas i viu com ell sol. Xavi Costa des de dins de l'àrea supera a Xavi Malian i avança el roig i negres al marcador. Estrena l'electrònic quan només s'ha jugat 1 minut i 1 segon d'aquest partit entre el Reus Deportiu i el Liceu. De moment guanyen els roig i negres 1-0 gràcies a aquest gol de Xavi Costa. Atent Xavi Costa dins l'àrea, poc que se li escapen. Sí, ha guanyat l'esquena del seu marcador, el marcador s'ha despistat una mica i, esclar, Xavi Costa no ha perdonat, no? Una molt bona assistència d'Albert, que ha vist molt bé, aixecant el cap com el Xavi es desmarcava i ha sigut un gol bonic, la veritat. Doncs comencen bé les coses pel conjunt roig i negre, ara qui la mou és el Liceu i l'àrbitre Galant, Xavi Galant, ha decidit xiular falta. Recordem que els àrbitres és Germán Sandoval i Xavi Galant, un vell conegut de l'afició reusenca, perquè ja ho hem dit alguna vegada, a banda de ser àrbitre, també és pirotècnic i és l'encarregat d'encendre la famosa tronada de Reus. Sí, la pólvora i ell crec que... Sí, és una bona metàfora. És una bona, sí senyor, és a dir, fan bona parella, és un àrbit explosiu, un àrbit amb molt de caràcter. Sí, no ho dic en un sentit de crítica, No. Crec que és un àrbit molt enèrgic, gran jugada. La jugada de Marc Oller, ell solet, se n'ha anat d'un, se n'ha anat de dos, i quan ha encarat Xavi Malian, el porter dels gallecs ha aconseguit aturar el llançament del dorsal 11 roig i negre. Molt atent ara amb tasques defensives, Xavi Costa, la mou ja en atac al Reus. És Jordi Adroer que prova la mitja volta, encara és bona. Provava el llançament des de dins de l'àrea, el Bosch de Cames li ha impedit connectar la bola, però la segueix tenint Adroer movent la bola. Quina delícia és veure a Jordi Adroer amb la bola a l'estic. Quan hi haurà el primer temps mort... És molt d'hora, per demanar un temps mort. Intensitat necessària i que a vegades ha de malgastar un temps mort amb una situació d'aquestes que realment no hauria de ser. Els jugadors d'aquest nivell ja haurien de sortir a la pista d'una altra manera. Fixa't tu que el temps mort d'1 minut ha gastat 20 segons, és a dir que poca cosa els hi ha dit, no? Potser frenar una mica el ritme, en canvi està xerrant més curiosament Alejandro Domínguez. Sí, que per cert no ho hauria de fer, perquè és a dir, el que demana el temps mort ho fa per parar el joc.
amb el reglament en mà, no? Quan tu demanes un temps mort tens un minut, però si el que ha demanat el temps mort només consumeix 30 segons, l'equip contrari té que deixar també el temps mort, se li acaba, no? Que en aquest cas Alejandro ha aprofitat per dir 2 o 3 coses més. Doncs continua el partit aquí al Palau d'Esports de Reus, prova el llançament Jordi Bargalló, l'autèntica estrella d'aquest equip. Sens dubte, un dels millors jugadors del món, perquè ara ja ha arribat un punt Josep Maria Costa a dir quin és el millor jugador del món, perquè trobem Pedritos Gils, trobem Jordi Adrués, trobem Jordis Bargallós, i al final doncs, no saps ben bé a qui atribuir-li. El millor jugador del món està molt disputada aquesta part. Sí, a veure, és molt relatiu això, no? Hi ha molt bons jugadors a Portugal, inclús també, no? Però hi ha una llista ja donada de selecció espanyola per l'europeu i, home, hi ha Marc Gual, Jordi Adrué, Bargalló i Pedro Gil, són els 4 fixes de la selecció espanyola, no? Aleshores la resta doncs, pot ser Torné, pot ser Xavi Costa, pot ser Jepi Selva, pot ser... Però hi ha 4 que són fixes habituals ja de fa molts anys i són aquests. Probablement per aquí estaria el tema, no? Doncs continua el partit al Palau d'Esports, passant ja al minut 3 d'aquest enfrontament. Avança lent el partit, la batalla de màxims avui al Palau d'Esports entre 2 grans equips del món de l'hoquei. Movent-la al Liceu és Lucas Ordóñez, màxim golejador del conjunt gallec amb 42 gols. Allí està amb la lluita amb Jordi Adrué i Pablo Álvarez, que de moment del Barça és el Pichichi d'aquesta Hockey Lliga amb 47 gols. 43 en porta el dorsal 27 del Reus Deportiu. Movent-la ja al Reus, movent-la al Cap i Albert Casanovas cap a Marc Oller, cap a Costa. Movent el Reus, ara cau Costa dins de l'àrea, no hi ha hagut res. El Reus movent-la amb calma. El resultat li va a favor, Adrué ara troba un espai, trepitja àrea, passarà finalment per darrere la porteria, prova el gol del Tonto, molt atent Xavi Meliana, evita el segon gol roig i negre, la mou ara en atac, transició ràpida del Liceu, molt atent Marc Oller, evitant el llançament o assistència de Lucas Ordóñez, la recupera el mateix Oller, possessió de nou pel Reus Deportiu. Bueno, encara des de la federació encara no donen informació sobre el partit entre el Noia i el Vic, per tant sembla que potser encara no ha començat, si més no, doncs, com dèiem, la web de la Federació Espanyola encara no dona informació sobre el partit, que el Reus doncs, també està una mica pendent per veure si pot recuperar aquesta tercera plaça. Ara mateix, tenint en compte que el Vic doncs, encara no està jugant, el Reus recuperaria aquesta tercera posició, un punt per sobre del conjunt osonenc. Movent-la Edu Lamas, provant el llançament directament a fora, possessió pel Reus. Sens dubte el gol inicial ajuda al Reus a jugar més còmode, no tenir tantes urgències des del principi del partit. Sí, és un fet habitual, no? Tu marques un gol al començament, doncs bueno, te dona més seguretat, te dona més evitar una mica la urgència i la precipitació, però bueno, també sabem doncs, que queda molt de partit i que un gol no és res, no? Recordem que els partits entre atenció a la combinació, mira quin golàs de Lucas Ordóñez, la combinació pràcticament perfecta, com si fos d'una partida de billar, pim pam pum, i Lucas Ordóñez des de la frontal ha connectat una bola imparable per Roger Molina i col·loca l'empat a un marcador quan portem poc més de 5 minuts d'aquest partit, i ara ja possessió en pròpia pista, 5 segons, i tornarà a ser bola pel Liceu, com dèiem, poc més de 5 minuts d'aquest partit entre Reus Deportiu i Hockey Club Liceu. Empat a 1 al marcador. Jordi Bargalló prova ara el llançament, molt atent Roger Molina. Ha corregit el desajust defensiu que hi ha hagut de la defensa roig i negra i tornarà a ser possessió pels gallecs, perquè Jordi Bargalló sacarà la bola des del vèrtex, des del punt de bowling, per entendre'ns. Cinc minuts i mig de partit, empat a 1 al marcador. Normalment els partits entre Liceu i Reus s'acostumen a veure gols sense anar més lluny. El partit de la primera volta va acabar amb 10 gols, 5 a 5, i taules i repartiment de punts entre els dos equips. És Jordi Adrué buscant l'espai per llançar. Li atura el llançament Jordi Bargalló. Segueix sent possessió pel conjunt roig i negre.
Albert Casanovas, que en aquest segon tram de temporada l'hem vist molt més valent a l'hora d'agafar boles i anar-se'n a l'atac. Normalment l'Albert sempre s'havia quedat una mica guardant la defensa, però els últims partits sí que el veiem més valent en aquest sentit i jugant-se-la més, donant un recurs més a l'equip. Sí, crec que té qualitat de sobres com per jugar també més avançat, no? El que passa és que també les necessitats de l'equip són les que són i sempre va haver un jugador que al darrere que et controli tot el moviment de l'equip i aquest jugador és l'Albert. Evidentment que té condicions per anar més amunt i jugar més en punta si convé, però crec que això Albert pot fer qualsevol cosa, la farà ben feta. Hi haurà falta a la frontal de l'àrea, favorable al Liceu de la Corunya, recordem, segon classificat, i que aquest any no guanyarà cap títol. No va quedar eliminat a la primera de canvis de la Copa del Rei, no va poder ni tan sols jugar a la Final Four de la Lliga Europea, que va caure eliminat pel subcampió, pel Porto, i a la Lliga, en principi, si no hi ha cap desgavell, quedarà en segona posició, per tant... Mira el gol. Li ha picat el casc la bola a Roger Molina, la bola ha quedat morta pràcticament a l'interior de l'àrea i atent Jordi Bargalló, lliure de marca, ha col·locat el 2-1, sembla que estan mirant que Roger Molina estigui bé perquè l'aturada amb el casc ha estat important, era un tir prou potent i de fet no ha pogut aturar la segona opció perquè l'ha deixat mig groc al primer llançament. Sí, la veritat és que ha sigut un tret molt dur de força a prop i li ha picat el casc i això fa mal, no? Sobretot segurament estaborneix, no? Que és una mica el que ha quedat en Roger, que és estabornit. Doncs no ens arriben bones notícies des de l'Ateneu Agrícola de Sant Sadurní perquè el Club Patí Vic ja s'ha avançat a la pista del Noia. Com dèiem, de moment, Noia 0, Club Patí Vic 1. Amb aquest resultat combinat amb l'empat del Reus se li complica molt les coses als roig i negres per estar a la Lliga Europea de la temporada vinent. I crits de Roger al Palau d'Esports perquè sembla que ja s'ha recuperat el porter reusenc i es reanuda el partit aquí al Palau d'Esports de Reus. Minuts 7 i 6 i mig de partit. Reus Deportiu 1, Hockey Club Liceo 2. El Liceu, que ja està guanyant aquí al Palau d'Esports, el Reus haurà de posar una marxa més per treure un bon resultat. Falta ara de Malian per treure l'estic fora de l'àrea. Avui dia de transistors, una mica pendents del partit de Sant Sadurní. De moment no van massa bé les coses. La derrota d'ara mateix, combinada amb la victòria del Vic, posa que la Lliga Europea ja quedi momentàniament a 5 punts del Reus Deportiu. Déu-n'hi-do, amb 5 punts seria unes distàncies complicades ja, tenint en compte que faltaran 3 jornades per acabar la Lliga. Molt complicat, és a dir, que t'agafi 5 punts quan ne quedin 9 per disputar. Amb el calendari final dels dos equips. La setmana que ve el Reus va a Vendrell, el Vic juga a casa. Crec que ja seria molt complicat, no? Tot això el Reus, després del segon gol del Liceu, veiem que ha avançat uns metres en la pressió del conjunt gallec. Tot i això no serveix per evitar el llançament d'Edu Lamas, que marxa plorant al costat de la porteria de Roger Molina, però torna a ser possessió del conjunt gallec, que porta uns darrers minuts bastant a to. Sembla que el Liceu ha despertat, Sí. Ha despertat i de valent, no? Crec que és equip, lògicament, per fer això i més, no? És a dir, és un molt bon equip i la que tu li deixis una mica lliure, doncs te la farà, no? Pilota al pal! Pilota al pal del Reus Deportiu, que semblava mig adormit, però no. Allí està viu el Reus, està viu el conjunt d'Alejandro Domínguez, vol al pal, 1-2 al marcador, partit obert, partit maco avui al Palau d'Esports de Reus, us ho explica com sempre esportsdelcamp.cat. El Liceu, ara el Liceu es troba còmode com si trobava el Reus amb el 0-1, sense presses a l'hora de moure la bola i a tenir possessions llargues. És Jordi Bargalló. Josep Lamas, ara cap a Lucas Ordóñez. No poden connectar Bargalló i Ordóñez. Bola pel Reus Deportiu, bola pel Capi. Albert Casanovas. Prova el llançament, excel·lent aturada de Xavi Malian. Quin golaç! Però com pot xiular penal?
Com pot xiular penal Sandoval, per favor? Ara els àrbitres xiulen una cosa i tothom ja està en contra, perquè uns consideren que no era penal, els altres que per xiular penal ja podia deixar el gol. Però la genialitat que ha fet dins de l'àrea Xavi Costa, espectacular, per sota les cames, d'esquena a porteria, ha rematat i ha enviat la bola al fons de la xarxa. Tot i això, els àrbitres han considerat que era penal i serà penal favorable al Reus Deportiu. Primer hi haurà temps mort demanat per Alejandro Domínguez, però la genialitat de Xavi Costa ha estat espectacular. A vegades passa, no?, aquestes decisions que prenen els àrbitres que acaben enfadant a uns i altres. És que no ha sigut un penal gens clar, és a dir, no sé què ha vist per assenyalar penal. La bola ve alta, els dos jugadors intenten recepcionar-la, la bola li cau a Xavi Costa i el que fa és rematar-la de primeres, ficar-la dintre. No sé, o pites alta o pites gol. Però és que els dos jugadors han anat a recepcionar la bola, que potser és falta dels dos. Aleshores, que pitis penal, home, doncs millor no haguessis pitat res, mira, haguéssim fet un gol. És que al final els del Liceo no s'expliquen com ha pogut pitar penal i els del Reus Deportiu no s'expliquen per què no has deixat jugar la bola que haguéssim fet un gol. Al final, el més difícil dels àrbits, que és que cap dels dos quedi content. La decisió ha estat de Germán Sandoval, que ho ha tingut claríssim, això sí, no s'ho ha pensat dues vegades. No. De seguida assenyalat el punt de penal. Més tard, però, que la bola entrés, ja havia entrat la bola. Quan hi ha hagut aquest temps mort, ara sí, demanat per Alejandro Domínguez, recordem, els excusem de que no podem escoltar Alejandro Domínguez com es feia abans, el club va decidir que no. Doncs aquesta és la decisió del club. Hi haurà penal. Llançarà, com no, l'especialista de l'equip, Albert Casanovas, davant seu Xavi Malián. El Reus amb oportunitat d'empatar l'enfrontament, recordem, 1-2, el Palau d'Esports guanya el Liceu. Som-hi, Albert, som-hi, Capi. Tot a punt, serà Galant qui marqui el llançament. Albert Casanovas rasa, atura Malián, la segona opció, torna a aturar Malián. Que bo que és aquest porter. Albert Casanovas no ha pogut superar les dues opcions. El porter del Liceu. I continua l'1-2 al marcador, quan ja hi ha hagut un parell de canvis pel Reus Deportiu. Han sortit a pista Jepi Selva i Xavi Rubio. Han de descansar ara mateix Albert Casanovas i Jordi Adroer, dos puntals de l'equip que la temporada que ve no estaran a l'equip d'Alejandro Domínguez. Atenció perquè Xavi Rubio perd una bola i Lucas Ordóñez no perdona i gol. Arriba el tercer. Lucas Ordóñez marca el 44è gol en aquesta Hockey Lliga. I vaja, que fàcil ho ha fet Lucas Ordóñez, aquest 1-1. Sí, home, és donar-li molt avantatge, és un jugador que no perdona i ara el Reus està en un moment una mica complicat, no està segur, està fallant molts passes, està en un moment difícil, no? I el Liceo és un equip que no perdona. Una mala connexió entre Xavi Rubio i Costa, no ha pogut connectar bé l'assistència Xavi Rubio i el mateix Lucas Ordóñez ha recuperat la bola a mitja pista i ell solet fins que ha entrat a l'àrea i ha enviat un tir creuat a Roger Molina, que no ha pogut fer res per evitar el tercer gol gallec. Minut 10 de partit, Reus Deportiu 1, que s'ha avançat mitjançant Xavi Costa. Liceu 3, 2 gols de Lucas Ordóñez. Ara provava el llançament Jepi Selva, ha entrat a la pista pel conjunt del Liceu Toni Pérez, l'exjugador de l'Alcoi, quan ara hi ha peus al vèrtex de l'àrea. Peus de Josep Lamas. Ara sí que seria interessant, Josep Maria, no perdre molt el fil del partit, no anar-se'n i intentar que la distància no s'ampliï més. 2 gols, encara estàs a un gol d'entrar dins del partit i fins aquí encara seria vàlid, però un quart gol del Liceu sí que faria mal. És que, no ho sé, dona la impressió que el Reus hagi sortit una mica del partit, havia començat molt bé, però aquests gols li han creat molts dubtes i ara està una mica fora, no? Seria important que no marxés, que estigués allí i seguir confiant i seguir treballant per remuntar. Ara Xavi Costa demanava falta a la frontal, la centrada de Joan Salvat, que ha entrat a la pista per Xavi Rubio. Xavi Rubio ha digut estar a la pista 3 minuts i encara no. Sí, no li ha agradat el... De fet, li està donant instruccions ara mateix Alejandro Domínguez a Xavi Rubio.
no li ha agradat com ha entrat i l'ha fet sentar i li està explicant potser què és el que no li ha agradat, suposo que sí. Sí, de fet ja està de peu Xavi Rubio, per tant no tardarem massa en tornar-lo a veure a dins la pista, una de les joies del planter roig i negre, el dorsal 2 d'aquest equip d'Alejandro Domínguez. Serà falta a la frontal. Gepi preparat per provar el llançament, jugada assajada, gairebé surt bé, gol, doncs surt bé, gràcies a un rebot, però surt bé la jugada assajada, marca Joan Salvat, el Reus torna a entrar al partit, minut 10 i mig d'enfrontament, Reus Deportiu 2, Hockey Club Liceu 3. Vaja, ni que sigui un punt de sort, però la jugada de Pissarro no ha funcionat. Evidentment, era una jugada d'estratègia, que l'han intentat, no ha sortit bé en un començament, perquè el defensa estava allí, però el Joan ha estat molt atent i la bola ha quedat mig dividida i ha aprofitat per ficar-la dins. Important, sobretot no deixar-se anar, no marxar del partit i estar apurant les opcions fins al final. I el resultat s'estava posant molt perillós, no? Atenció perquè ara Gepi pot recuperar una bola com una bala, sempre Gepi Selva recupera la bola, però serà atac estàtic, movent-la allà al conjunt roig i negre, que aquest segon gol li ha donat ales per seguir creient en les seves possibilitats. És que el Liceu només està un gol, Reus Deportiu 2, Liceu 3, ara perd la bola el conjunt roig i negre, molt atent, Joan Salvat la intenta recuperar, però atent Edu Lamas, torna a tenir la bola en la seva possessió i mourà la bola en atac al Hockey Club Liceo. Nova el llançament, Jordi Bargalló a punt de sorprendre Roger Molina, ha anat directament a fora, la recupera Gepi Selva, la mou des de darrere el Reus, anima la poca afició roig i negra que s'ha acostat al Palau d'Esports, prova el llançament Gepi Selva, rebota amb l'estic d'un defensor i se'n va directament a la graderia. Gepi Selva és agafar la bola i com una bala. Sí, a vegades es precipita una mica, a vegades l'encerta. És un jugador que té aquestes característiques i que gairebé quasi sempre és positiu, un grandíssim jugador i un jugador que crec que qualsevol entrenador li agradaria tenir. Però alguna vegada pot semblar que vagi una mica més accelerat. És la seva forma de jugar i és un jugador molt important. Marc Oller, que porta tots els minuts en pista. De fet, és l'únic del Reus que porta en pista des de l'inici del partit. Marc Oller, sorprenent la figura de Marc, que hi ha dies que no gaudeix de masses minuts. Avui, en canvi, contra un gran, doncs ja porta 12 minuts ben bons a la pista. Des que ha començat aquest Reus Deportiu Liceu, que us està oferint en directe esportsdelcamp.cat via streaming per internet. Prova el llançament, Gepi Selva es perd en el bosc de cames abans d'arribar a la porteria i la recupera el Liceu, anima el front reusenc, anima el Palau d'Esports, el Reus a un sol gol d'empatar el partit contra el, de moment, segon classificat de l'Hockey Lliga, Toni Pérez. Edu Lamas prova d'entrar a porteria, Sandoval acaba de xiular una falta totalment, vaja, a nosaltres ja ens va bé, però jo soc del Liceu i és bastant absurda, perquè no ha deixat la llei de l'avantatge quan Edu Lamas encalava porteria. Totalment, solet contra el porter. Afortunadament ha assenyalat la falta i ha pitat falta, però... Compensació per baix, podríem dir. No han protestat massa, però l'acció, els jugadors del Liceu, que s'agraden des de la frontal, també jugada assajada i gairebé els hi surt bé, també, amb rebot inclòs. Josep Lamas ha provat el llançament, ha rebotat una mica amb Joan Salvat, que exercia la pressió sobre el jugador del Liceu, però la recupera el conjunt gallec. 2-3 al marcador, quan falten 12 minuts pel descans. La jugada ara dins l'àrea d'Edu Lamas, provant l'assistència cap a Toni Pérez, però atenta la defensa de Reus, s'ha allunyat el perill. Ja fixant-nos, Josep Maria, amb la temporada vinent, sí que cada cosa serà un món, però en aquests darrers minuts el Reus ha estat capaç de tornar a recuperar el toc, curiosament sense dos dels puntals de l'equip, com és Adroer i Casanovas, que estan a la banqueta. Per tant, fa pensar que potser hi haurà vida, també, després d'aquest... Sí, home, està clar que sí, a veure, ningú discuteix que són dos grans jugadors i que es trobaran a faltar, però, bueno, els jugadors que queden ja són ja membres per formar un bon equip. Suposo que amb un jugador o dos més que puguin venir a reforçar serà un equip competitiu. Evidentment, les baixes com aquestes dues... Mira, la recupera Joan Salvat, l'assistència cap a Gepi Selva, ha tocat una mica amb el patí sense voler
Toni Pérez, pels àrbitres no xiulen res, aquí Joan hauria d'haver xutat, estava completament sol. Jo crec que sí. I a vegades per voler ser generós s'ha perdut una bona opció. Bé Joan, bé Gepi, que ara intenta recuperar la bola. Finalment seguirà sent pel Liceu. Lucas Ordóñez que torna a entrar a la pista. Déu-n'hi-do Lucas Ordóñez, quin salt ha fet aquesta temporada a les files del Liceu. Sempre ha estat un bon jugador, ja ho era quan estava al Vic. Ara atenció perquè hi ha hagut un cop de mà sense voler d'Edu Lamas a Gepi Selva. Diem sense voler, vull dir sense intenció de fer mal. Però sí que el manotazo que s'acostuma a dir a la premsa estatal, doncs hi ha estat d'Edu Lamas, que intentant-se apartar de la pressió de Gepi Selva li ha donat un cop amb la mà a la cara, però vaja, ja s'aixeca. No, home, el cop no ha sigut gaire fort, però bueno, sí ha existit, pot ser fortuït, potser no ho sé, això només ho sap el jugador, però vaja, tampoc no anirà més enllà. El Gepi, a més, és un jugador que s'ha de fer molt de mal per no sortir de la pista, no? O per queixar-se. És la quarta falta, bueno, està xiulada 4 faltes del Reus Deportiu, 8 al Liceu, per tant, el conjunt de Carlos Quila només 2 de provocar la falta directa. Seria una bona manera perquè el Reus tornés a entrar al partit i empatés l'enfrontament contra els gallecs. Mou la possessió Xavi Rubio. Patinant per la pista, pel lateral, prova d'entrar dins l'àrea, gairebé cau, aguanta com pot, ara sí li fan falta, és la 9ª, serà ja. Sandoval prim mirat a l'hora des d'on s'executa el llançament. No, és que ha entrat un jugador del Liceo i ara no estava mirant el dorsal. Juanjo López. Amb el dorsal 4. Ha estat el segon canvi. Atenció, la jugada dins de l'àrea, és gol, no és gol? No, home. Molt just, això s'ha passejat, si més no, per la línia de gol, el llançament pràcticament fortuït de Joan Salvat, ha entrat entre les cames de Xavi Malian, però els àrbitres han considerat que la bola no ha arribat a traspassar la línia, tampoc l'han protestat en accés els jugadors del Reus, per tant, ja és bastant probable que així hagi estat, sigui com sigui. Bona oportunitat pel conjunt roig-i-negre, que està de ple dins del partit, amb opcions d'acabar empatant abans del descans. Falten 9:45 pel descans. Gepi Selva prova el llançament. Perquè aquí s'ha pogut fer mal Toni Pérez. De fet, Toni Pérez ha tocat la bola. Ha donat la sensació que Toni Pérez ha tocat la bola quan estava pràcticament caient. O sigui, aquí fins i tot hi podia haver algun penal involuntari. Però Déu-n'hi-do, la jugada embolicada, 2 jugadors pel terra. La bola gairebé entra. Però finalment, acabat amb no res, serà Bulling. Correcte, serà Bulling. És una llàstima, havia sigut una bona jugada i el Gepi ha pogut tirar de molt a prop i és una oportunitat perduda que és una llàstima. Sí, com sé que el Reus està dins del partit, van caient les ocasions i amb paciència doncs pot arribar aquest gol de l'empat pel conjunt roig-i-negre. Recordem, 9 minuts 34 segons pel final. El cop d'estic ara de Juanjo López. Habitualment Xavi Costa aquí fica un pèl més de paga de formatge. Però bueno, sí com sigui, provocant la 10ª falta i serà falta directa que llançarà Jordi Adroer. Hi haurà el canvi Costa per Adroer i serà el dorsal 27 que entrarà a la pista i mirarà de fer el seu 44è gol a la Lliga i empatar així a Lucas Ordóñez, que amb 2 gols ja l'ha superat en aquesta lluita pel Pichichi, que de moment se l'emporta Pablo Álvarez del Barça amb 47 gols. Crits d'Adroer, provinents des del front reusenc. A punt ja tots els jugadors. 10ª falta del Liceu, és falta directa. Somiadro. A punt ja per llançar, ara ja sí, Somiadro. Pilota al pal! Segon pal del conjunt roig-i-negre. Està de pega en aquest sentit el conjunt d'Alejandro Domínguez. Pilota al pal de Jordi Adroer en aquest llançament de falta directa i torna a haver el canvi. Costa per Adroer. Adroer ha sortit només per tirar la falta directa, com si fos Angoi en el futbol americà, que només sortia per fer els tirs d'allunyament. Doncs Jordi Adroer torna a descansar. De fet, porten una bona estona descansant Albert Casanovas i Jordi Adroer. La recupera el Reus, que ha tornat a provar un llançament, ara Gepi Selva, però no és capaç d'aguantar la possessió i la recupera el Liceu.
Lucas Ordóñez, autor de 2 dels 3 gols del seu equip avui. La recupera molt bé Xavi Costa, ara Rubio, que prova dins l'àrea la jugada personal. I penal davant les queixes del conjunt liceísta, però Galán ho ha vist claríssim, sí que hi ha hagut cop d'estic. Home, s'ha sentit aquí dalt, és a dir... Penal força clar. El Reus, això sí, amb les idees molt clares i molt convençut de la porteria contrària. Sí, llàstima és molt important. Llàstima que la pilota aturada avui no ha funcionat, hem errat un penal i una directa i bé, esperem que almenys aquesta la puguem ficar perquè és important, no? Que el dia que el tenim encertat des del pilota aturada, aquell dia es nota i el partit se't posa més de cara, si no és anar molt a remolc i al final és un mal assumpte, crec que n'hauríem de fer alguna i aquesta seria la ideal. A veure, Xavi Costa des del punt de penal provarà de superar Xavi Melián. Som-hi, Xavi, prova el xut, atura Melián, excel·lent aturada del porter del Liceu, la segona opció, oh, no s'ho ha cregut Xavi Costa. Jepi Selva venia com una bala i en lloc de disparar ha assistit, mira, i Galán fa parar el joc i li demana al delegat del Liceu a callar la boca, perquè és així Xavi Galán i li està dient ara a Carlos Gil que no vol ni un comentari més. Bé, això sí que ho té el Liceu, és un gran equip, però per protestar tampoc no s'està mai de res a l'hora de protestar el Liceu. El que em sorprèn és Galán, que ha aturat la jugada, ha aturat la carrera, ha anat embalat cap a la banqueta del Liceu i m'ha sorprès que no hagi ensenyat cap targeta. Potser s'està estovant amb l'edat, no? És a dir, Galán ha sigut una persona que si has protestat i t'ha vist, doncs t'expulsa i s'ha acabat, que és el que al fi al cap diu el reglament, però en aquest cas no ha volgut. Potser perquè tenia una mica de raó el Liceo, potser pel que sigui, doncs bé, no s'ha atrevit, cosa que jo ja la veia la targeta, ja li veia la mà, com aquell que diu, no? Falten 8 minuts, 38 segons pel descans, nova oportunitat fallada pel Reus Deportiu a bola aturada, primer Jordi Adru enviada al pal, una falta directa, després Xavi Melián ha aturat un llançament de penal a Xavi Costa, continua el 2-3 al marcador, movent-la ara al Hockey Club Liceu i ens arriben molt males notícies des de Lleida perquè el pavelló 11 de setembre el Moritz Vendrell està perdent per 4-0, acaba de marcar Trilla, el quart gol del conjunt lleidatà. Intenta marxar com una bala Xavi Costa, demana falta, els àrbitres no xiulen res, la recupera Joan Salvat, que torna a llançar el contraatac, la transició ràpida, i li roba la bola Lucas Ordóñez, i la recupera el Liceu, és Juanjo López, qui mou l'atac del seu equip, Toni Pérez. Quan ara ja falta de Xavi Rubio, no ha estat llest aquí Xavi Rubio perquè era una lluita entre els dos jugadors, però Xavi Rubio ha fet l'empenta tot just quan estava mirant Xavi Galán, per tant li ha xiulat falta. 7 minuts, 40 i escaig segons pel descans, per el Reus Deportiu per 2-3, us ho explica esportsdelcamp.cat, en directe des del Palau d'Esports de Reus, en plena lluita per una de les places que donen accés a la Lliga Europea del curs vinent. De moment les notícies no són bones pel Reus Deportiu, que està perdent. És Jepi Selva, que prova d'entrar per banda dreta. Ha tornat a picar l'estic Juanjo López. No es pot encaixar d'aquesta falta quan Josep Maria, quan des d'aquí la zona de premsa se sent el cop d'estic. Igual que abans el penal, és a dir, si des d'aquí se sent el cop d'estic, què no haurà sentit l'àrbit que està a 2 metres? És que podem protestar tot, si tu vols, però, home... N'hi ha que són clares, i aquesta era la falta número 11 ja del Liceu. 6 en porta el Reus Deportiu, per tant, tant un equip com l'altre, a 4 de la falta directa. Prova l'assistència llançament Xavi Rubio, al final ni una cosa ni l'altra, i recupera la bola al Liceu. Jordi Bargalló, cap a Toni Pérez, movent-la cap a Juanjo López, que entra dins l'àrea, com si fos la cuina. No s'ha trobat resistència el jugador del Liceu, ara hi ha una lluita entre Lucas Ordóñez i 2 jugadors del Reus, la recuperarà el Liceu. La recupera Jordi Bargalló, prova el llançament, s'estavella a les cames de Xavi Costa, ha intentat provocar una falta. Els àrbitres ja es comencen a saber a prendre la matrícula de Costa. La mitja volta de Juanjo, ara és ell el que es tira a la piscina. Els àrbitres de moment difícilment els hi colaran una piscina perquè les que hi ha hagut l'han vist d'una hora lluny. Mira, penal. Penal de Lucas Ordóñez sobre Xavi Costa.
és Murri com ell sol a l'hora de provocar aquestes faltes dins de l'àrea. Al final ja no sabem si ho són o no ho són, perquè es fa per mínims detalls, però vaja, Xavi Costa ja serà el segon penal que provoca avui. Bé, jo no ho he vist gaire bé, perquè estàvem tots mirant la bola que estava aquí, estava a l'altra banda, no? No m'he fixat, però vaja, sembla que estava forçant guanyar la posició amb en Lucas Ordóñez, i Lucas Ordóñez l'ha desplaçat, no sé si prou com per pitar penal, no, i això ja no ho he vist, però bueno, doncs la gent, doncs quan el provoca Xavi Costa, doncs sembla que no sigui penal, no? Que ha sigut perquè l'ha provocat. No sé dir-t'ho, si és cert que el Xavi Costa, doncs és el Xavi Costa i en provoca més d'un. La postura peculiar de Jepi Selva a l'hora de llançar els penals, aturada amb el cas de Xavi Melián, que demana aturar el joc. No, finalment no ho demana, tot i que Xavi Galán li havia dit que si volia el podia demanar. Bona aturada del porter del Liceu, Jepi Selva prova la segona opció directament a fora. Recordem, el Reus de moment ha fallat 2 penals i una falta directa, així costa superar el Liceu, Josep Maria? Sí, han fallat masses, la veritat és que... Això, el Reus encara està dins del partit, recordem, poc més de 6 minuts per arribar al descans. Reus Deportiu 2, Liceu 3, 7 faltes pel Reus, 11 pel Liceu. La mou Edu Lamas. Només amb un 50% d'efectivitat aniríem guanyant d'un gol, caram. Sí, sí. Després costa molt amb un equip com el Liceo fer-li gols i hauríem de... Esperem que no ens costi massa car. El Liceu movent la bola, el Reus amb una pressió no excessivament massa alta. Quan ens informen que s'arriba ja al descans, la jugada d'aquí dins l'àrea, la treu molt bé la defensa del Reus. Quan s'ha arribat al descans, ho direm després, la jugada Xavi Rubio, molt bona retallada, prova la segona, aquí s'emborratxa. La segona opció per Jordi Adroer, no hi arriba. Transició ràpida del Liceu. És Edu Lamas, que demana penal perquè també ha picat l'estic, tot i que no una mitja alçada. Atenció, l'1 contra 1, Jordi Adroer. Josep Lamas ha estat qui ha evitat el llançament de Jordi Adroer. Partit boig aquests darrers minuts de primera part entre el Reus Deportiu i el Hockey Club Liceu. 2-3 guanya el conjunt gallec. Passió per l'hoquei aquí al Palau d'Esports de Reus i Esports del Camp.cat. Anima l'afició del Reus, conscient que són uns minuts claus aquests abans d'arribar a la mitja part del partit. Edu Lamas per Jordi Bargalló. Juanjo López. Ara sí que el Reus avança uns quants metres a l'hora de pressionar el rival. La recupera Jordi Adroer. El que dèiem, a la mitja part, s'ha arribat a la mitja part a l'Ateneu Agrícola de Sant Sadurní. Guanya el Club Patí Vic de moment per 0-1. Amb aquest resultat, combinat al que estem veient ara al Palau d'Esports, la tercera plaça li quedaria ja a 5 punts al Reus Deportiu. I el Reus, de fet, no perdria la quarta, perquè el Vendrell també està perdent a la pista del Lleida. Però vaja, de moment mala jornada pels interessos del Reus Deportiu. Bé, el tema és la plaça del Vendrell, en principi, no afecta ni a Vic ni a Reus Deportiu, no? Perquè el Vendrell ja té la plaça assegurada, no? Quan ara sembla que hi ha una picabaralla entre diversos jugadors. Mira, hi haurà blava per, diria que és Edu Lamas, però hi ha hagut com una mena d'agressió cap a Xavi Rubio, que està estès a la pista, i bueno, Sandoval ho ha vist claríssim. Targeta blava per Jordi Bargalló, finalment. Sembla que a Xavi Rubio li han donat un cop a l'estómac, a la zona del diafragma. I grits de força, Reus i Barcelona Liceu al Palau d'Esports quan falten 4 minuts i 10 segons pel descans. Hi haurà targeta blava pel Liceu, per Jordi Bargalló, el capità del conjunt gallec, que haurà vist la targeta blava i haurà de descansar 2 minuts. Sembla que sí, que el cop ha digut ser el diafragma, no? Que tenia un... Però no he vist. Ens estem perdent moltes jugades i m'està donant molta ràbia, perquè no he vist aquesta acció. Molt joc subterrani. Aquesta acció del Bargalló no l'he vist, l'àrbit l'ha vist, suposo, que per això l'ha expulsat, però home, doncs m'hagués agradat veure-la, no sé, hauríem estar mirant cap a un altre cantó i estem
mirant cap al cantó equivocat, potser no hem de mirar tant on hi ha la bola i més on no hi ha la bola, que sembla que sé on hi ha avui el ball de bastons, no? Molt joc subterrani avui entre Liceu i Reus Deportiu, d'augment els àrbitres, però si més no, atents, això sembla, perquè Sandoval no s'ho ha pensat a l'hora d'ensenyar-li la blava a Jordi Bargalló. Ara el Liceu jugarà amb 3 jugadors de pista i el Reus que tindrà superioritat numèrica, 4 minuts i pocs segons per arribar al descans, movent-la el Reus en atac. Prova Jordi Adruell, llançament, atura Malian, intentava llançar la transició ràpida al Liceu, la recupera ràpidament el Reus, que ha tornat a entrar, torna a tenir Albert Casanovas sobre la pista, portava uns 10 minuts fent ponts descansant. Prova el llançament, Albert Casanovas des de 3/4 de pista, ha acabat amb no res i ara hi haurà bowling. Una nova oportunitat que el Reus faria bé de no desaprofitar, aquesta superioritat numèrica, malgrat que els precedents d'aquesta temporada tampoc convidin molt a l'optimisme. Per això, és a dir, cert que hi ha una superioritat, que doncs, bueno, l'han d'intentar aprofitar, però no tornar-se beneits i que encara ens pugui costar un susto o un gol, no? Perquè llavors sí que seria imperdonable, no? La controla el Liceu, Lucas Ordóñez, movent la paret d'Olames. Provant la jugada per banda, se'n va de Drué, ha de passar per darrere la porteria, movent-la sense presses al Liceu. Minut 30 de partit al pavelló 11 de setembre, Lleida 5, Vendrell 1. Mal paper del conjunt de Guillem Cabestanya en la pista del Lleida. Mal dia avui sembla ser, però bueno... Ara, però el llançament potent, Albert Casanovas, el rebot gairebé escola dins la porteria després de rebotar la valla. Finalment serà bowling, així ho ha marcat Xavi Galán. A vegades quan s'enfronta un equip que està lluitant al descens i un equip que ja no s'hi juga res, com és el cas del Vendrell, a vegades també es pot acabar demostrant a la pista, això. Sí, home, crec que el Vendrell, la temporada que ha fet parla per si sola, també té dret a tenir un mal dia, no? Sens dubte. El Reus intentant buscar aquest espai en la defensa de 3 del Liceu. Prova la centrada, Xavi Costa, no troba rematador, no pot rematar Joan Salvat, i la tornarà a tenir un conjunt roig i negre, movent-la amunt i avall. Prova llançament Albert Casanovas, el Reus que malgrat anar llançant no tira porteria aprofitant la superioritat numèrica tampoc. No, està intentant arribar més aviat per segon pal i passar de segon pal que no buscant el tret exterior. Torna a intentar-ho el Reus i el Liceu recupera el quart home. Mira, i tot just arriba ara no arriba el gol, serà bowling. Pràcticament celebrava el gol Xavi Costa. Finalment serà bowling quan falten 2 minuts 7 segons per arribar al descans. Reus Deportiu 2, Liceu 3. El Reus que ha desaprofitat 2 penals, una falta directa i 2 minuts de superioritat numèrica. Jo diria 3 penals. 3 penals, correcte, sí. Sí. Hi havia el de Xavi Costa, aquell que... Tirat Albert Casanovas, tirat Xavi Costa, tirat Javi Selva i una directa de Drué. Correcte, i això a més als 2 minuts. Ara hi ha falta d'Edu Lamas, de Josep Lamas per picar l'estic de Joan Salvat. Prova el llançament, Albert Casanovas, atura Malian. Quin partidàs està fent el porter del Liceu, la recupera el conjunt gallec. Molt bona la mitja volta de Josep Lamas, és un 3 contra 2, la mou per Edu, Josep, atura Molina, i serà bowling. S'ha pogut fer molt de mal Josep Lamas, que anava com una bala i s'ha menjat de ple la porteria. Sí, ha caigut picat de cap amb el pal i ha enviat la porteria pràcticament a la tanca, no? Pràcticament a la valla. Sí, de la velocitat també que portava, no? El que passa és que, bueno, també me sembla que és un jugador una mica tipus Javi Selva, bastant robust, i que també s'ha de fer molt de mal per demanar el canvi i queixar-se, perquè nosaltres per descomptat toquem així la porteria i hem d'estar 3 setmanes de baixa. Jo les necessitaria un mes per recuperar-me. Mira, quan ara ha aturat la pilota amb la mà... Molt bona aquesta del Lucas, Prova llançament, Jordi Adrué, atura Malian, el rebot no el pot agafar Joan Salvat, la recupera el Liceu, el Reus ho intenta i ho intenta, sense sort però ho intenta, i és el més important, que per ara hi ha actitud. La té el Liceu, Lucas Ordóñez per Juanjo.
Combinant-la ara els dos germans Lamas, és Josep. Cap a Lucas Ordóñez. 1 minut i pocs segons pel descans. Però la jugada ara al Liceu. Lucas Ordóñez, que també va com una bala i ho deixa la pell a cada jugada. És molt perillós el Lucas Ordóñez, un jugador molt hàbil, se regira molt bé dins de l'àrea i és extraordinari. Curiosament, hi ha hagut una falta que podia fins i tot ser susceptible de directe i en aquest cas Xavi Costa ha decidit seguir, segurament per això no l'han pitat, quan ara Lucas Ordóñez 15 faltes al Liceu. arrambla la valla a Xavi Costa, una defensa bastant dura del Liceu. És de traca, 15 faltes a la primera part, això vol dir... Guanyant amb el resultat anant per davant del marcador. Això vol dir, la mitja és de 30 per partit, no? Si em portes 15 a la primera part, però és que realment a vegades crec que es desmesuren molt, no? Van faltes aquí a les valles on realment allí no hi ha un perill de gol per part del Reus Deportiu, per tant crec que es poden estalviar aquestes faltes. Potser és la seva manera de jugar, així tenen una intensitat més alta, bueno, tenen un porter que li han tirat 3 penaltis i una falta directa, no li han fet cap gol, doncs potser en poden fer 50 de faltes així, no? Clar, si no les fem, doncs ne faran moltes, lògicament. Ara Xavi Costa, que provarà d'executar, que provarà d'encertar aquesta falta directa. Costa fa l'amago, davant seu Malian, som-hi Xavi, la pica per baix, atura Malian un altre cop. Així es farà molt difícil guanyar el Liceu de la Corunya. 3 penals, 2 faltes directes i 2 minuts de superioritat numèrica i tot i així el Reus segueix perdent per 2-3. Actitud no li falta, el que li falta és encert al conjunt d'Alejandro Domínguez. Ara prova el llançament Lucas Ordóñez, atura Roger Molina, llança la transició ràpida al Reus. Jordi Adroer per Joan Salvat, prova la centrada, xut. S'escapa fora la bola, seguirà sent possessió pel Reus. Jordi Adroer, la mitja volta, l'àrbitre xiula alta. Ara la transició i el contraatac és pel conjunt del Liceu, Lucas Ordóñez. Ell solet prova el llançament, atura Roger Molina, sense saber on anava la bola. La segona opció de Josep Lamas, directament a fora. Quin darrer minut més intens estem vivint al Palau d'Esports de Reus. Prova el llançament Albert Casanovas, la segona opció no va enlloc, gairebé se la introdueix a dins mateix Edu Lamas. I s'arriba al final de la primera part entre el Reus Deportiu i el Hockey Club Liceu. 2-3 guanya el conjunt gallec. Com has vist la primera part, Josep Maria? Bé, molt bé, intensa. Lògicament demostra els dos equips del nivell que tenen i la intensitat que han demostrat, no? El Reus ha començat molt bé amb l'1-0, se l'ha posat de cara, però clar, el Liceo, Carlos Gil ha demanat un temps mort als 2 minuts de partit, cosa molt inusual, però realment feia falta perquè l'equip del Liceo havia sortit una mica fora de lloc. Aquest temps mort ha anat bé, s'ha posat al lloc i evidentment ha remuntat i ha donat la volta al partit fins a 1-3. El Reus segueix estant a dins, però s'hi han de tenir en compte que han fallat 3 penals i 2 faltes directes i que això és massa. Crec que és una llàstima i que espero que no l'haguem de pagar al final del partit. Doncs nosaltres, com sempre, ens acostem aquí a la mitja part, a la zona de tribuna. Normalment pactem amb el club una entrevista amb algun directiu, amb algun president, amb la presidenta Mònica Balcells. Sembla ser que hi ha hagut algun problema amb la comunicació del club, no ho sabem, sigui com sigui, doncs aquí no tenim cap membre de la directiva per poder parlar a la mitja part. Nosaltres igualment tornem quan comenci la segona meitat aquí d'aquest Reus Deportiu Hockey Club Liceu. Recordem, 2-3 està guanyant el conjunt liceísta, una plaça per la Lliga Europea de la temporada que ve està en joc. Per tant, esperem una segona part molt intensa perquè el Reus no pot fallar si vol ser a la màxima competició continental de la temporada que ve. Tornem a la segona part. Bon migdia, tornem a saludar-vos des del Palau d'Esports de Reus per veure i seguir aquesta segona part del partit entre el Reus Deportiu i el Hockey Club Liceu. De moment
guanya el conjunt gallec per 2-3. I vaja, de moment no ens arriben gens bones notícies. Primer de tot de Lleida, que el Vendrell està perdent per 7-2. Déu-n'hi-do la desfeta del conjunt de Guillem Cabestany a terres lleidatanes, i el que sí que afecta molt més el Reus és la victòria del Club Patí Vic, que està guanyant per 0-3 a la pista del Noia. Per tant, ara mateix, tal com estan els marcadors, el Reus se situa a 5 punts de les places que donen accés a la Lliga Europea del curs vinent. Per tant, de moment aquest Reus fa olor a Copa Cers. Sí. Sorprenent, entre cometes, el resultat a Noia-Vic. Ens imaginàvem que aniria més igualat, si més no, però bé, el Vic doncs, també és un bon equip i està fent els deures, i el Reus Deportiu doncs, no els està fent, no? I aquí, aquesta és la diferència. Comença la segona meitat aquí al Palau d'Esports. Recordeu que, com sempre, us ho explica en directe esportsdelcamp.cat, passió per l'hoquei. El diari esportiu líder del Camp de Tarragona. Primera opció pel Reus, que ja ha perdut la bola, la mou el Liceu. Lucas Ordóñez prova el llançament directament a fora, la recuperarà el conjunt roig i negre. Que, sorprenentment, al 5 inicial doncs no hi ha ni Jordi Adroer ni Albert Casanovas. Albert Casanovas directament està amb dessuadora a la banqueta. Per tant, sorprenent avui la relació de canvis d'Alejandro Domínguez. El Reus juga amb Roger Molina a la porteria, Xavi Rubio, Xavi Costa, Jepi Selva i Joan Salvat. El Liceu ho fa amb Malian a la porteria, els dos germans Lamas, Edu i Josep, Jordi Bargalló i Lucas Ordóñez. Per tant, el mateix 5 inicial que ha començat el partit. Ara prova el llançament, Joan Salvat ha anat directament a fora. Bola i possessió pel conjunt gallec. Vaja, una mica, imagino que els jugadors del Reus coneixen els resultats que hi està havent ara mateix a l'Hockey Lliga, i a veure si això serveix també doncs, perquè hi hagi un plus de motivació afegit pel conjunt roig i negre. Home, crec que el més important és guanyar aquest partit, no? Bé, molt bé, el Vic. El Vic està guanyant a Noia, pot ser que acabi guanyant, però tal com està el calendari, el Reus guanyés avui, el Reus aprendria d'ell mateix, d'acord? Perquè té el Vic a casa, per tant, guanyant el Vic doncs, podria passar-li al davant, però l'important sobretot és guanyar aquest partit i estamos en ello, no?, que es diria, és a dir, hi ha opcions, estem a un gol, bé, hi ha possibilitats, esclar. I ara ho provaven Xavi Costa i Jepi Selva, la combinació entre tots dos, però ha acabat amb no res. Ara provava l'assistència dins de l'àrea Jordi Bargalló, la bola segueix morta dins l'àrea, Lucas Ordóñez prova el llançament, embolic dins de l'àrea, finalment la treu Roger Molina, allunya el perill de l'àrea reusenca. Transició ràpida ara del Reus, s'ha de frenar finalment Xavi Rubio, ara qui té la bola és Jepi Selva, movent-la cap a Costa, Costa cap a Selva. Movent-la al Reus, combina Costa amb Joan Salvat, que prova el llançament, rebot amb Josep Lamas, possessió pel Liceu, que sense presses mou la bola en atac. Jordi Bargalló. El Liceu és d'aquells equips que sembla que sense fer massa cosa en qualsevol moment doncs et poden marcar. Té els jugadors per fer-ho, és a dir, és un equip que qualsevol d'aquests jugadors, sense que estiguin dominant, sense que estiguin fent un partit excessivament bo, però sempre tenen un perill enorme. Com s'ha vist ara amb aquesta jugada que gairebé marca el conjunt de Carlos Gil, la transició ràpida del Reus acaba amb no res, torna a ser possessió pel Liceu. Jordi Bargalló movent l'equip com ho fa pràcticament sempre, entra dins l'àrea provant la jugada personal, la perd, transició ràpida del Reus, és un contraatac, 3 contra 2, Joan Salvat, assistència per Xavi Rubio, el travesser! El travesser Xavi Rubio, tercer pal del Reus Deportiu, en aquest cas la bola s'estavella al travesser, continua el 2-3 favorable al Liceu. Igualment el Reus tampoc està massa de pega en els metres finals. No, evidentment està molt de pega, sí, és a dir, no ocasions bones, ocasions bastant clares i tampoc no acabem de tenir l'encert ni la sort necessària, no? Tot hi ha un cúmul de desgràcies que ens estan fent que, bueno, que... Ara provava el llançament, Jepi Selva creuat, a punt ha estat de sorprendre Xavi Malian, però el Reus perd la bola, la mou el Liceu, 3 contra 3, Josep Lamas, finalment s'ha de frenar Lucas Ordóñez, finalment serà atac estàtic
del Liceu. Edu Lamas prova la jugada personal, li pren molt bé Xavi Costa en tasques defensives, és 1 contra 1. Somijevi prova el llançament, atura Malian, quin partidàs està fent el porter del Liceu. El Reus ara mateix no només lluita contra el marcador, sinó també contra el temps, i a més contra el factor psicològic. Movent en atac al Reus, Xavi Costa, un dels homes més actius avui del conjunt d'Alejandro Domínguez. La té ara Rubio, que fa no res, ha enviat una bola al travesser en una jugada claríssima, en un contraatac del Reus. Doncs que el Reus l'està condemnant una mica, aquesta manca d'encert en els metres finals a l'hora de definir. I això es demostra doncs, que de moment van per sota en el marcador. Recordem, fa estona que no es mou el resultat. Reus Deportiu 2, Hockey Club Liceu 3, quan falten 20 minuts, 26 segons pel descans, pel final del partit. Falta bastant clara de Xavi Rubio sobre Lucas Ordóñez. Ja estem amb la novena. Sí, a una de la falta directa del Reus Deportiu. Quan arriba el quart a la pista del Noia, per tant, Noia 0, Vic 4. Ha marcat Roca Salves de falta directes. Vaja, aquest partit ja el té bastant amarrat el Vic, que el que ha de fer el Reus és ja deixar-se de centrar en el partit de Sant Sadurní i intentar, com a mínim, rascar un punt. Però a veure, el Reus està dins del partit, només un gol de diferència entre reusencs i gallecs. El Reus, de moment, segueix sense assumir massa riscos, conscient que només hi ha un gol de diferència entre tots dos equips, però vaja, arribarà un moment que el Reus haurà d'arriscar un pèl més, no? Segurament, és evident que encara, diguem-ne, queda partit i per tant està en un gol i bé, de moment doncs et permet ja marge doncs, per seguir jugant, mantenint el cap fred i mantenint la teva estructura, no? El que passa és, clar, a mesura de que vagin passant els minuts, doncs el Reus haurà de probablement d'accelerar una mica les seves accions i de posar-hi una marxeta més de la que porten ara, no? Quan s'acaba el partit al pavelló 11 de setembre de Lleida, finalment el conjunt d'Albert Folguera ha guanyat el Moritz Vendrell per 7 gols a 3. Per tant, el Reus, ni que perdés avui, no perdria la quarta posició. Igualment és insignificant, perquè el Reus es fixa en la tercera, la que ocupa ara mateix el Vic, que està 5 punts per sobre perquè va guanyant per 0 gols a 4 a la pista del Noia. Movent-la al Liceu. Jordi Bargalló encarant Joan Salvat, finalment la mou cap a Edu Lamas, prova el llançament, nova aturada de Roger Molina, bon partit avui del porter reusenc. En atac al Reus. 6 minuts d'aquesta segona meitat, continua el 2-3, favorable als de la Corunya. Déu-n'hi-do ara la pressió del conjunt gallec, que estan pressionant prou alt, intentant deixar respirar el mínim possible els homes d'Alejandro Domínguez. Ho prova Xavi Rubio. Hi ha falta ara d'Edu Lamas. La 18a, si no recordo malament, ja. 19a. 19a, correcte. A una falta tots dos equips de cometre la directa. Per tant, es podria moure el marcador en breu, perquè tant un equip com l'altre podrien gaudir d'aquesta falta directa en els següents minuts. Josep Maria, la sensació de que el Reus tira molt, potser massa, d'individualitats, com ho veus? O sigui, falta una mica de joc d'equip. Bueno, és possible doncs, que es pugui veure doncs, una mica de falta de confiança dins del que és l'equip, no? En aquest tram final de la Lliga. Han començat jugant molt bé, és a dir, un equip compacte, tirant de joc d'equip, però a la mesura que s'ha anat desenvolupant el partit, doncs ara li costa una mica més, no? Potser, doncs bé, com te deia, falta d'aquesta confiança que a vegades doncs, els resultats i les situacions a l'equip doncs, t'ajuden, i en aquest cas potser els últims resultats, la derrota al Palau, sembla que el Reus hagi perdut una mica de feeling, no? Això és el que noto jo dins de la pista. Doncs camí del minut 7 d'aquesta segona meitat, la recupera Xavi Costa cap a Xavi Rubio, la torre de Dani Costa dins l'àrea, a la mitja volta, atura Malian de nou,
Quin partidàs està realitzant el porter del Liceu. Ara és un 3 contra 2 favorable als gallecs. Toni Pérez a distància dins l'àrea. No la toca ningú, gairebé se la introdueix dins la pròpia porteria. Jepi Selva finalment la treu. Xavi Rubio, que provoca la falta de Toni Pérez i serà falta directa. 20a falta ja del Liceu. Vaja, sense ser un partit excessivament brut, han arribat a la 20a falta del conjunt gallec. Bé, una mica és el que et comentava, no? Si la primera part n'han fet 15, doncs la mitjana és de 30, i ara van per la 20. És un equip que juga així, que apreta molt a les valles, fa moltes faltes. Per mi, el meu modo de veure, innecessàries, el que passa és que, com el que et deia abans, si n'hi han tirat 5 entre penals i faltes i no n'hi han fet cap, doncs no poden fer 50, que no els hi corre perill el resultat, no? Tornem a canviar, que jo estic veient. Tornem a canviar de llançament, ara serà Marc Oller qui provarà de superar Xavi Malian. Sandoval a punt, som-hi Marc, és l'1 contra 1, som-hi Marc, amunt avall, la pica al pal. Atura Malian i torna a llapar lleugerament el pal. No està de pega el Reus a l'hora d'executar boles faltes a bola aturada. Ni penals ni faltes directes. Ara hi ha hagut una falta, Jepi Selva, Galan considera que no hi havia res, el contacte sí que hi ha estat. Atenció, Jordi Bargalló dins l'àrea, la pica massa alta, se'n va directament a fora. Però atenció amb aquestes jugades perquè el Liceu només necessita mitja ocasió clara per fer-te mal i gairebé ho aconsegueix ara Jordi Bargalló, però continua el 2-3 quan falten 17 minuts i pocs segons perquè s'acabi el partit. Anarquia pura i dura de l'atac roig i negre, ara és Xavi Costa qui fa la 10a falta del conjunt reusenc i qui tindrà l'oportunitat per marcar ara és el Liceu mitjançant Lucas Ordóñez, que porta 44 gols en aquesta lliga, com portava 42, dos que n'ha anotat avui i que podria aconseguir el seu hat-trick particular en l'enfrontament d'aquest migdia al Palau d'Esports, que us explica esportsdelcamp.cat en directe. A punt Roger Molina, a punt Lucas Ordóñez, a punt també Xavi Galan, que dona la senyal. Lucas Ordóñez, som-hi Roger, Lucas gol. Gol. Tan fàcil ho ha fet Lucas Ordóñez. És increïble, és a dir, nosaltres n'hem tirat 6 o 7, no? I ells n'ha tirant una i la fan. I nosaltres li hem tirat ja quasi tots els jugadors de l'equip, n'han tirat una i... El Reus ha desaprofitat 3 faltes directes i 3 penals. El Liceu només ha gaudit d'una falta directa i ha acabat a dins. Lucas Ordóñez, que marca el 2-4, 3 gols del davanter del Liceu, el dorsal 5, liceísta, que porta ja 45 gols en el seu compte particular en aquesta Hockey Lliga i avança a Jordi Adroer, que en porta 43. Movent-la al Reus, ara sí que es compliquen seriosament les coses al Palau d'Esports. -2 pel Reus. I ara tira el contraatac. El Liceu prova ràpid. El llançament Edu Lamas, molt atent, Roger Molina amb el patí, aturant la bola que anava fregant el pal. Molt atent el porter reusenc per evitar el 5è gol del Liceu. 16 minuts i uns 20 segons pel final. Reus Deportiu 2, Liceu 4. Jepi Selva prova el llançament, atura Malian. Quin bon partit de Malian. Avui ho està aturant pràcticament tot. La recupera molt bé Jepi Selva, deixant-se la pell a cada jugada, com sempre. I ara hi haurà falta del Reus Deportiu. Recordem, el Reus ara porta 10 faltes, 20 al Liceu, a 5 tots dos equips d'una nova falta directa, quan falten 16 segons pel final, 16 minuts pel final. Intentant recuperar-la Jordi Adroer, la mou igualment. El Liceu la recupera Xavi Costa atent, un 2 contra 2, prova la jugada personal, l'eleva ell, s'emborratxa ell amb la bola, demanava penal, però vaja, Sandoval ho ha tingut claríssim que aquí no hi havia hagut res. Siguen, possessió pel Liceu. I sembla que ara es treu la dessuadora Albert Casanovas, que porta tots aquests 10 minuts de segona part sense haver sortit. De fet, portem uns 35 minuts de joc, comptant la primera i la segona part, i Albert Casanovas ha estat un quart d'hora a la pista, i gràcies. Sí, és poc habitual, no és un jugador que l'Alejandro l'utilitza molt i el té molts minuts en pista, però bé, doncs avui no l'ha tingut tants.
No sabem si Alejandro també està ja mirant de donar certes responsabilitats a jugadors que sigui seran l'any que ve, com podria ser, per exemple, Xavi Rubio, no? Que aquest paper l'haurà d'agafar algú d'un tall potser més defensiu, entre cometes, i potser doncs, avui ha decidit donar més minuts a altres jugadors. Sí, com sigui, sorprenent veure Casanovas més minuts a la banqueta que no pas a la pista. Atenció a la jugada del Reus, no entra el llançament de Xavi Rubio. El Reus avui necessita un art de Sant Martí per marcar, perquè no està de pega en els metres finals, i quan no és Malian és al pal, i quan no la bola va directament a fora, però el Reus ha gaudit avui de moltes ocasions per marcar, per tot i així només ha perforat la porteria Malian en dues ocasions. S'ho provava ara Jepi Selva, anava tan ràpid que no s'ha pogut frenar i no ha pogut encarar la porteria de Malian. Vaja, costa molt guanyar un Liceu quan en els metres finals doncs, no t'estan sortint les coses. No, evidentment. Un factor decisiu, és a dir, costa molt guanyar el Liceu i si a més tens tal desencert tan gran en els últims metres, doncs, esclar, no, es fa impossible, no? Jo respecte al que deies de donar més responsabilitat als jugadors de cara o pensant en la temporada que ve, jo et diria que la temporada que estem jugant és aquesta encara. Sí. I que, per tant, aquí ens estem jugant no molt, però home, crec que poder jugar a la Lliga Europea després de molts anys jugant-la seria un cop fort, no? Per tant, el que hem de pensar és en aquest any i en tirar endavant. L'any que ve hi pensarem la temporada que ve, no? Sí, perquè el Reus Deportiu es juga, està entre els millors equips d'Europa la temporada venent i de moment doncs ho té ben complicat perquè amb els marcadors que s'estan donant en aquesta jornada el Reus quedaria a 5 punts de les places que hi donen accés quan només en faltaran 9 per disputar-se i amb un Reus que encara li faltarà anar al Club d'Esports del Vendrell, rebre el Vic a casa i anar a Sant Hipòlit de Voltregà. Pilota al pal ara de Lucas Ordóñez, torna a rematar Jordi Bargalló, torna a ser una opció pel Liceu, ara el contraatac és del Reus, 1 contra 1, tu sol Xavi Costa, li passa cap a Jepi Selva que no remata bé i la bola se'n va directament a fora i tot el públic s'ha ficat de peu lamentant l'ocasió que ha fallat Jepi Selva, el que dèiem, jugadors que estan endolladíssims a dins del partit, com seria el cas de Costa i Selva, que serien segurament dels dos més actius en el partit d'avui, i això ha servit per perforar la porteria de Malian en un 2 contra 1. La bola avui no vol entrar. Anima la poca gent que s'ha acostat al Palau d'Esports avui per seguir aquest partit entre gallecs i roig-i-negres, quan ara Jepi Selva torna a enviar la bola al pal, quart pal del Reus. I contraatac, mira el gol. Contraatac del Liceu i Toni Pérez, que marca a plaer el 2-5, 12 minuts, 46 segons pel final. Vaja, es complica i molt això, Josep Maria. Sí, és que ja es veu a venir, és a dir, ja ens estem precipitant, estem tenint moltes opcions, que no triem l'opció adequada, estem fallant ocasions molt importants, jo diria clamoroses, i bueno, esclar, el Liceo t'està començant a agafar el contraatac, t'està començant a jugar a plaer, i això pot acabar amb un resultat que pugui fer mal al Reus Deportiu si segueix així. Perquè ara ja, sobretot, en aquests últims 12 minuts de partit, aquí s'afegeix sobretot un problema psicològic que pugui sorgir ara de veure que les coses no surten. Sí, és evident, no? És a dir, crec que si el Reus Deportiu, amb tot el que ha fet en aquests últims 15 minuts, no? Els últims minuts de la primera part i la meitat d'aquesta segona, no ha fet cap gol, no ha sigut capaç, és a dir, entenc que al final els jugadors pensen que és impossible fer un gol. No han tingut a tots colors, a pilota aturada, amb 2 contra el porter, remats al pal, ha sigut masses, i el Liceo, amb molt poqueta cosa, ha arribat i ha fet mal. Clar, arriba un moment que l'equip s'ha de descomposar per força, no? I és una mica el perill que està corrent ara el Reus Deportiu, que s'està descomposant i que pot ser molt dur, no? I és que aquests 12 minuts que falten per arribar al final del partit, 3 gols de diferència entre un i altre equip, a més el Reus està a 2 de cometre una nova falta directa, per tant, atenció perquè s'ha complicat i molt el partit pel Reus Deportiu en aquests darrers minuts, i vaja, es complica també la participació a la màxima competició europea del Reus, que
haurà de recuperar els punts perduts avui, sigui a casa contra el Vic o contra el Voltregà i el Vendrell. Ara és l'1 contra 1 de Jordi Adroer, el llançament, ara sí, ara sí, ara sí, ara sí, ara sí! Gol de Jordi Adroer! Si hi havia un bri d'esperança, aquest bri d'esperança arriba mitjançant el gol d'Adroer quan falten 11 minuts i mig pel final del partit. Josep Maria, hi ha partit, siguem optimistes. Sí, i ara hora. Jo crec que... 3 de 5, 2 gols de diferència, 11 minuts i mig pel final. Som-hi, Reus, que ja no està perdut. Ja era hora que poguéssim fer un gol i evidentment ara això ens ha d'esperonar i, bueno, i tirar endavant, a veure, i confiar-hi, no? De Jesús defensiu ara no s'han entès en la passada Lamas i Juanjo López, la recupera el Reus. És Joan Salvat, cap a Jepi Selva, a la mitja volta des de la frontal, bola dividida i serà falta del Liceu. 21a falta del conjunt gallec, falta a la frontal. Sembla que el gol d'Adroer ens ha donat una mica d'ales al conjunt d'Alejandro Domínguez. Ara hi ha canvi, Jepi Selva descansarà una estona, sortirà a pista. Marc Uller prova el llançament, Albert Casanovas directament a fora, gairebé sorprèn a Xavi Malian. Anima el Palau d'Esports, no està tot perdut. Reus Deportiu 3, Hockey Club Liceu 5, 10 minuts, gairebé 11 pel final del partit. Us ho explica en directe Esports del Camp.cat des del Palau d'Esports de Reus. Ja ho sabeu, passió per l'hoquei. És Jordi Adroer amb el dorsal 27, se'n prova, és 1 contra 1, clar que sí, som-hi, Adro, gol, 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 gol! La genialitat de Jordi Adroer, se'n va d'un, se'n va de dos, encara Malian, també el dribla, i a plaer marca el 4-3, partit viu, surt Jordi Adroer al rescat. Sí, és evident que ara afrontem aquests minuts finals amb Jordi Adroer a la pista, que fins ara havia estat força estona fora, i bueno, és el jugador que ens pot endollar, no? I és el que realment no només ens pot, ho ha fet, i bueno, és el que hem de confiar una mica que pugui tirar del carro, no? Atenció perquè ara gerro d'aigua freda perquè ha arribat la 15a falta del Reus, el Liceu gaudirà d'una falta directa, 10 minuts i mig pel final del partit, temps mort, com dèiem, demanat a les banquetes, i serà falta directa pel Liceu quan ha tornat a reviure aquest partit, han tornat a reviure les opcions del Reus Deportiu gràcies a dues genialitats de Jordi Adroer, que ha sortit al rescat i ha anotat 2 gols per col·locar el 4-5 al marcador. Josep Maria, sembla que hi torna a haver opcions. Sí, tornem a estar com hem estat abans, molta estona amb el 2-3, no? Doncs ara hi ha aquest 4-5, que vol dir que estem dins del partit. Ara és important aquesta falta directa, a veure si Roger la pot aturar i podrem continuar estant dins. I bé, i si fan gol, seguir confiant i seguir apretant i seguir donant-ho tot fins al final, que crec que és el que ha de fer el Reus Deportiu. Si caure, havent-ho donat tot, no? Quina llàstima no poder escoltar en el temps mort, perquè seria interessant saber quines instruccions dona Alejandro Domínguez. El veiem molt enèrgic donant aquestes instruccions. Tothom és conscient que el Reus avui s'hi està jugant molt i després de veure un partit pràcticament perdut, quan el Liceu s'ha ficat 2-5 per davant en el marcador, doncs 2 gols d'Adroer tornen a ficar emoció al duel d'avui entre gallecs i catalans. Ara hi haurà falta directa favorable al Liceu. Serà Toni Pérez l'encarregat d'executar-la. Davant seu, Roger Molina. Som-hi, Roger. Alguns jugadors del Liceu protestant, vés a saber què, s'estan queixant. Ha donat inici Xavi Galán, però vaja, Malian encara s'estava col·locant al cas. De fet, té un guà fora de la mà. El Liceu també intentant jugar el joc psicològic, intentant desestabilitzar així el rival. Ara sí, Toni Pérez, davant seu Roger Molina. Som-hi, Roger, atura Roger, atura Roger, atura Roger, atura Roger. Hi ha partit al Palau d'Esports. Hi ha partit al Palau d'Esports, us ho explica Esports del Camp.cat en directe. El Reus encara amb opcions de sumar algun punt amb el Liceu. Torna a llançar el contraatac, Jordi Adroer ho provarà ell sol, no pot superar Edu Lamas. Tornarà a ser possessió pel conjunt d'Alejandro Domínguez. 10 minuts pel final del partit. Reus Deportiu 4, Hockey Club Liceo 5. Movent-la el Reus, que ha aconseguit tornar a entrar de ple a l'enfrontament i tornar a tenir opcions
de sumar i no veure tan perduda aquesta plaça a la Lliga Europea, que si el Reus perd, doncs tindrà molt allunyada ja a 5 punts quan en faltaran 9 per disputar-se. Amb un empat, doncs aquesta diferència es reduiria a 4 punts. Encara el Reus no seguiria sense dependre d'ell mateix, però vaja, no seria una derrota. Movent-la al Liceu, que ara segur Josep Maria el que intentarà és adormir una mica el ritme de joc. No li interessa aquesta anada i vinguda. Clar, doncs tenir possessions llargues, aguantar la bola i ja està, no? I que sigui el Reus el que tingui que arriscar i el que tingui que anar pel partit, que realment és com està, no? El llançament des de dins de l'àrea de Josep Lamas atura Roger Molina, molt bon partit avui del porter reusenc. Prova el llançament, provant de sorprendre Malian, Albert Casanovas, atura el porter del Liceu, possessió pels gallecs. Ara sí, pressió del Reus pràcticament a tota la pista. Intenta recuperar Joan Salvat, no pot, la segueix tenint Edu Lamas, qui ho fa és Marc Uller, que intenta llançar la transició ràpida, Albert Casanovas, movent-la cap a Jordi Adroer per banda esquerra, prova el llançament, atura Malian. La centrada d'Adroer buscant Joan Salvat, la talla Malian, és un 3 contra 3, ara el llançament d'Edu Lamas directament a fora, recupera la bola Jordi Bargalló, torna a ser Edu Lamas que mou cap a Toni Pérez. Vaja, sí com sigui, Josep Maria, el Reus està dins del partit, ho està intentant i les opcions hi són. Sí, en aquest moment té que apretar, té que arriscar molt i ho està fent i bueno, no li queda una altra. Quina jugada ara, semblant a la del primer gol del Liceu, una carambola amunt i avall entre tots els jugadors del conjunt gallec. Acabat finalment amb no res, però tornava a crear perill. El que dèiem, el Liceu és que necessita mitja opció per connectar 3 passades i no saps com es planten dins l'àrea. Sí, és el seu estil de joc, no? Doncs defensar molt fort i en atac doncs, deixar que els seus jugadors generin per si sols. No tenen un joc col·lectiu excessivament brillant, però és demolidor, no? Provava ara a la mitja volta Jordi Adroer per intentar sorprendre Xavi Malian, la bola ha anat directament a fora, ara Uller prova el llançament des de mitja pista, s'escapa fora per ben poc, el Reus ho intenta, el Reus ho prova, les opcions hi són, som-hi Reus, 7 minuts i mig pel final, Reus Deportiu 4, Hockey Club Liceu 5. Ara hi ha canvi al conjunt del Liceu, torna a entrar a pista l'home més perillós d'avui, Lucas Ordóñez, que ha anotat 3 gols, hat-trick ja porta l'exjugador del Vic. Descansarà Toni Pérez una estona, atenció perquè ara han xocat, ha arribat tard Marc Uller, ha atropellat literalment a Edu Lamas i sembla que s'ha fet fins i tot gairebé més mal Marc Uller que el propi Lamas. Sí, ha arribat tard, s'ha abocat, no ha pogut frenar i s'ha abocat damunt del jugador del Liceu, no? Picat de cara. Mira, ell mateix, el Marc Uller, el mateix Marc, serà qui descansarà una estona, entra a pista i Jepi Selva. Segurament que el que busca, doncs, Alejandro Domínguez, aquesta velocitat del dorsal 9 del Reus Deportiu. Bé, és tenir l'artilleria pesada a dins de la pista, no? Doncs, ara està doncs, amb els jugadors més veterans i bé, amb els que intentarà d'aquí al final doncs, fer la remuntada, no? Movent-la al Liceu, movent-la Jordi Bargalló, ara xoquen Josep Lamas i Jepi Selva, hi haurà falta. Possessió pel Liceu, prova el llançament Lucas Ordóñez, que ell juga sol, va la seva bola, ell sol en té prou per crear perill, Albert Casanovas, el llançament fora! Provava el missil Albert Casanovas, marca de la casa, però s'ha escapat per ben poc. Atenció a l'aturada ara de Xavi Malian amb el casc. El llançament de Jordi Adroer anava pràcticament a l'escaire dreta de la porteria del Liceu i Malian amb el casc ha salvat el gol. Atenció, 1 contra 1, som-hi Adro, el travesser, la salva sobre la mateixa línia. Xavi Malian, el Reus no està de pega, però ho intenta i ho segueix intentant. Ara hi haurà falta del Reus. Serà la 19a amb la tonteria del Reus Deportiu. Movent-la al Liceu, 6 minuts i mig. Encara no va al final del partit. Nou pal del Reus Deportiu, hem perdut el compte, 5 o 6 ja van en el partit d'avui. Una llàstima, ocasions molt clares que han desaprofitat
manca d'encert, que això ha sigut una llosa i està sent una llosa pel nostre equip. I podem dir que ha estat una llosa pràcticament al llarg de tota la temporada. Avui és escandalós les ocasions que ha tingut el Reus i que ha desaprofitat, moltes. Nova la jugada, Jordi Adroer, s'ha de frenar, la mou per Albert Casanovas, que perd una bola que no es pot perdre mai a la vida, a mitja pista, la recupera el Liceu, Jordi Bargalló entrant com una bala, molt bé, li ha intentat prendre Xavi Selva, no li ha pres la bola, però sí, li ha fet malbaratar l'opció d'atac, i és el mateix Bargalló qui controla la bola, passant-li a Edu Lamas, sense pressa el Liceu, esperant a que passin els minuts, com una bola en canvi el Reus, que ara sí que exerceix més pressió sobre la pista, normal, falten 5 minuts i el Reus va perdent per 4 gols a 5 contra el Liceu, un Reus que s'està jugant la plaça per la Lliga Europea de la temporada vinent, una derrota el deixaria amb un peu i mig, amb un peu, poc tant, fora d'aquesta competició. Atenció al llançament de Costa, atura Malian, el rebot per Adroer, no pot connectar bé la bola, recupera fora la possessió el conjunt d'Alejandro Domínguez, que no es rendeix. Segurament al Reus el que li manca de joc d'equip ho està suplint amb ganes i esforç, no? Sí, és a dir, a veure, és normal, no? Quan el joc d'equip avui no s'han trobat fins a tal, doncs, bueno, escolta'm, doncs aquí tenim els jugadors que tenim perquè doncs tirin de joc individual i puguin crear ocasions, i és una mica el que estan fent, no? 2 o 3 moviments i anar a porteria, perquè, bueno, també una mica el resultat i el marcador, doncs també així ho demana, no? El Reus pressionant al màxim, fa que recuperi una bola com la que acaba de recuperar el Reus, prova el llançament. Adroer s'estavella en les cames d'Edu Lamas, seguirà sent possessió pels roig i negres, 4 minuts i pocs segons pel final del partit. Josep Maria, donaries per bo l'empat? Sí, clar. Tal com ha anat el partit. Lògic, és a dir, és un punt abans que cap, no? El que passa és que doncs, hem d'anar a seguir i bueno, si fem l'empat, doncs aleshores anar pel gol que ens doni la victòria. Això és així, la llàstima és que crec que ho hem pogut fer-ho i Reus ha tingut opcions per anar moltes i molt clares. Recordem 3 faltes, 3 penals, 3 faltes directes, 2 minuts amb superioritat numèrica, mitja dotzena de pals. Sí. Home, les circumstàncies no han anat massa a favor del Reus pel que fa encert de cara a porteria. I que els equips també necessiten una mica i viuen una mica d'això, no? Doncs de l'encert, de l'efectivitat. Bueno, si no tens encert, no tens efectivitat, els partits són molt difícils de guanyar. I més contra un equip com aquest, esclar. Quan s'acaba el partit de l'Ateneu Agrícola de Sant Sadurní, finalment Noia 2, Vic 4, per tant el Vic, que ja se situa 5 punts per sobre del Reus, que mantindria la 4a plaça. Gastant els darrers cartutxos d'artilleria el conjunt d'Alejandro Domínguez, 4-3 perdent el Reus Deportiu contra el Liceu, 3 minuts i mig pel final. Pressió tota la pista dels roig-i-negres, com no podia ser d'altra manera, però això també provoca molts espais darrere. Molt atent Xavi Selva, fent d'últim home i evitant la jugada d'atac del Liceu. Xavi Costa prova el llançament, torna a aturar Malian, la bola dins de l'àrea, no pot connectar bé la bola Jordi Adroer. Seguirà sent possessió pel Reus, Xavi Selva. Cap Albert Casanovas, el Liceu tancadet darrere. Pressió tota la pista del Reus. Jordi Bargalló, que li costarà treure la bola, finalment li passa cap a Josep Lamas, que haurà de sortejar la bola si no vol que sigui possessió, la recupera Costa, que cau a terra, Galant diu que no ha estat res, i recupera la possessió al Liceu, Lucas Ordóñez, 3 contra 2, Josep Lamas cap a Ordóñez, no s'entén amb Lucas Ordóñez, és ara la transició ràpida del Reus, finalment s'ha de frenar perquè com es replega de seguida defensivament al Liceu. Sí, home, és un equip que això ho té molt dominat, home. Va jugar dins l'àrea, Costa prova d'elevar la bola, però no ha pogut arribar a disparar cap a porteria. Ara qui sí que ho farà és Albert Casanovas, nova aturada de Malian i serà alta.
Galán xiularà alta, si és alta és de Malian. No ho sé. Bueno, si entén que ve de després. No, creu que ha tocat el sostre i que per tant ha de pitar bowling, és el que està preguntant. No ha tocat el sostre, bueno, al final ha pitat bowling i ja està. En joc ja la bola. Albert Casanovas, l'últim home, prova el llançament, el rebot, atent Xavi Costa, no pot arribar a rematar. Costarà molt aquesta batalla dins de l'àrea. Atenció al contraatac ara del Liceu, és un 2 contra 1, Bargalló atura Molina. Roger Molina evita el gol de Bargalló, quina excel·lent aturada. Espectacular el Roger. El porter reusenc. Salvant i donant opcions encara. Està sent un dels millors del seu equip avui, sens dubte. Ara, mira, li xiulen la falta en atac a Xavi Costa. Recordem que el Reus està a una de la falta directa, haurà d'estar atent aquí el jugador roig i negres, perquè sí que una falta directa podria complicar i molt encara més les coses. El Reus Deportiu intentant-la recuperar el Reus finalment. Ho aconsegueix, sí, ho aconsegueix, malgrat la falta de Lucas Ordóñez. Movent-la al Reus, 1 minut i mig per arribar al final. Prova ara el llançament i Galán demana que s'aturi el joc perquè Malian té molla la zona de la porteria. I de fet no em sorprendria que fos de suor perquè amb el que està treballant avui ja fa una estona, sí, Xavi Malian, que està allí suant la cancel·lada, com es diu vulgarment, perquè està tenint molta feina i... Quin partidàs que està fent Xavi Malian, està salvant i l'està suant, des de luego. Amb tota l'equipació que porten, a més, doncs és que suen el doble que els jugadors, no? De fet, Roger Molina, una de les característiques de Molina és els polvos aquests de tal que es fica a les guardes, en part doncs, també una mica per contrarrestar una mica la pista quan pugui estar una mica molla, doncs que no rellisqui tant. Movent-la ja al Reus, 1 minut i mig pel final. Últims intents del Reus per no perdre el bitllet cap a la Lliga Europea del curs vinent. Molt bé, Jepi Salva recuperant la bola, la rematada que no pot connectar. Xavi Costa la recupera el Liceu. Batalla ara de màxims, no hi ha pissarra, el partit va boig. Jordi Bargalló trepitja àrea, molt bé. Albert Casanovas traient-li la bola a Bargalló, però la recupera el Liceu, la recupera Josep Lamas, que ja connecta amb Bargalló de nou. Nova l'assistència dins l'àrea cap a Josep Lamas, la talla molt bé la defensa roig i negra. Jepi Salva, com és habitual, per banda, ràpid com una bala. Finalment li fan falta. 58 segons pel final. Està complicat això, Josep Maria. Bueno, s'ha de... A veure, doncs encara podem tenir un parell d'ocasions, a veure si en podem fer una. És difícil, esclar que sí. Ara sí, solucionats els problemes tècnics, darrers segons de partit. Ara hi ha la falta de Lucas Ordóñez sobre Jepi Selva. Tornem que el resultat realment falten 41 segons, encara falta algun segon més perquè el Reus intenti aquesta empat a la desesperada, últims segons de partit. Movent-la al Liceu, atenció perquè està sol Lucas Ordóñez, del contraatac. Que acaba de salvar Roger Molina. El llançament a boca de canó de Josep Lamas. Quan ara sembla que hi ha un problema de marcador. Falten ara mateix, marca l'electrònic del Palau, 26 segons pel final. Serà possessió pel Reus. A una falta tots els equips. Roger Molina li ha demanat a Alejandro si sortia de la pista i posar un cinquè jugador, i Alejandro li ha dit que no. Per posar un jugador més, per tenir opció, però... Últimament és un recurs que s'està utilitzant prou en el món de l'hoquei. Això és molt típic del futbol sala, un dels esports en què més s'ha aplicat. Ara sembla que també arriba a l'hoquei.
darrers segons, 15 concretament, prova el llançament, es passeja per l'àrea la bola, ningú pot connectar-la, la recupera el Liceu, que la mou en atac, sortejant més la bola que no pas movent-la amb criteri, quan ara sí hi ha aquest canvi, Molina per Joan Salvat, però no serveix de res perquè s'acaba el partit, i el Reus, que es complica i molt les coses per la Lliga Europea del curs vinent. Josep Maria, com has vist el partit i com veus les opcions del Reus precisament per jugar a la Lliga Europea del curs vinent? A veure, el partit complicat davant d'un equip molt bo, d'un gran equip i que doncs han plantat cara però no ha pogut ser. En quant al que és la situació a la Lliga, doncs queda molt difícil, queden 9 punts per jugar, n'hi ha 5 de diferència, és a dir, jo ho veig molt coll amunt, però doncs han de seguir, han d'intentar tenir aquest partit Reus-Vic a casa, a veure si arribem amb aquest partit amb opcions, cosa que jo veig molt difícil. Quan ja estem aquí a la pista del mateix Palau d'Esports, mala jornada avui pel Reus Deportiu, perquè es complica bastant la seva participació a la Lliga Europea del curs vinent. Com sempre esperarem que els jugadors saludin a l'afició des del centre de la pista i intentarem parlar amb algun dels protagonistes. El Reus, conscient que avui ha fet un pas enrere per jugar a la màxima competició continental de la temporada vinent, el Liceu, que amb aquesta victòria s'assegura ser la Lliga Europea de la temporada vinent matemàticament, i a més deix pràcticament sentenciada també aquest subcampionat de l'Hockey Lliga. Recordem, el partit ha acabat finalment amb 4-5, el Reus ho ha intentat gràcies a 2 gols de Drouet els darrers minuts, però no hi ha hagut sort. Aplaudiments a la poca gent que ha vingut al Palau d'Esports per acomiadar aquest partit. Intentarem parlar amb Jepi Selva. Jepi, derrota avui, s'ha intentat tot contra el Liceu, però al final ha faltat una mica de temps. Sí, ens ha faltat 5 minuts, errors puntuals ens han penalitzat molt. Penso que en general s'ha fet un bon partit, però vaja, penso que hem fet un bon partit tot i la derrota, i felicitar el Liceu. Amb un equip contra el Liceu, desencert una mica de cara a porteria, ha costat molt avui Malian, que ha realitzat molt bon partit, però a part també mitja dotzena de pals, ha costat avui marcar. Sí, les pilotes parades ens han penalitzat molt, hem fallat molts penals i moltes directes, i vaja, així també és difícil guanyar partits. La part positiva és que tot i fallant tantes penes màximes, doncs hem estat allà i els últims 5, 7, 8 minuts penso que els hem avassallat, tot i pel resultat més que res, però hem fet un general un bon partit. El Vic ha guanyat 2-4 a la pista del Nogui, es complica aquesta tercera plaça i la classificació per la Lliga Europea. Sí, no ho sabia. Sí, es complica. Falten encara 3 partits i intentarem, el nostre objectiu és quedar tercers i ho intentarem fins a l'últim moment. 3 finals falten. Sí, evidentment. Perfecte, moltes gràcies, Jepi. Doncs nosaltres ens acomiadem ja des d'aquí, des del centre de la pista del Palau d'Esports de Reus. Nosaltres tornarem el diumenge dia 1 de juny, que el conjunt d'Alejandro Domínguez disputarà l'últim partit de la temporada en aquesta pista. Serà en un partit vital contra el Club Patí Vic, que servirà a veure si el Reus es pot acostar en aquesta tercera plaça de l'Hockey Lliga, que permetria a l'equip roig i negre jugar a la Lliga Europea de l'any vinent. Recordem que el Reus no depèn ja d'ell mateix per quedar tercer classificat, per tant ha d'esperar guanyar els 3 partits i esperar una ensopegada del conjunt usonenc. Nosaltres, com dèiem, ho deixem aquí, tornem el dia 1 de juny, ho deixem, ja sabeu que a Esports del Camp tenim passió per l'hoquei.